Més qüestions. Els 4 hospitals del Consorci Sanitari del Garraf han aconseguit ser més eficients des que apliquen, volem dir, un model de gestió inspirat en el que utilitza la indústria automobilística japonesa. Ara, 3 anys després de començar-lo a aplicar, han avaluat els resultats. Diuen que és la metodologia del sentit comú, autoanalitzar el lloc de treball i veure què és allò que fem que no serveix per a res o fins i tot perjudica el funcionament. Un cop detectat el que anomenen malbaratament, es busca una solució. Quan parlem de malbarataments estem parlant d'esperes innecessàries. Per exemple, un quiròfan aturat esperant que arribi el pacient, un pacient va ser atès a urgències però que no pot ser atès perquè no hi ha un box disponible. Estem parlant de duplicitats. I tot això es pot modificar si els treballadors aporten solucions. Asseguren que no es tracta de sobrecarregar els professionals amb més feina, sinó que facin el mateix, però d'una altra manera. Encara que canviar la manera de funcionar de tota la vida no sempre es fàcil. Siempre nos quejábamos de los viajes, ¿no? Y de los caminos que dábamos. Te quejas, pero lo haces. En el momento que te plantean es, vale, te hemos escuchado y va a llegar el momento de cambiarlo, claro, es un cambio y todos los cambios te dan miedo, ¿no? Ara a urgències tenen uns bocs per a urgències menors i uns altres per a casos més greus. Disposen d'una pissarra que han d'informatitzar i que permet fer una radiografia ràpida de com va el servei i coordinar millor els professionals. Són alguns dels petits o grans canvis que han permès reduir a més de la meitat el temps d'espera per ser atès en una urgència traumatologia. Aquí han reduït a la meitat el temps entre operacions. Això els ha permès augmentar gairebé un 20% el nombre d'intervencions. Ara operen 200 persones més a l'any, cosa que sense la reordenació no s'hauria pogut fer. Aquest sistema d'organització empresarial ja fa anys que s'aplica a hospitals dels Estats Units. Aquí tot just acaba d'arribar i el primer hauria estat el Consorci Sanitari del Garraf, però ja hi ha altres hospitals com el Trueta, el Clínic, Can Ruti o la Mútua de Terrassa que ja han començat a provar en algunes de les seves àrees. Marta Rufat, TV3, Sant Pere de Ribes.